Arriba el postple. Les formacions polítiques de la ciutat valoraran per a Martorell Televisió el ple ordinari municipal de cada mes. Retre comptes, mocions, precs, preguntes, sensacions, accions o reaccions. Així és com les formacions polítiques de la nostra ciutat veuen la sessió plenària una vegada ja finalitzada. Martorell Televisió, la televisió de la nostra ciutat, oberta a tothom. El Club Petanca Martorell ha tancat la temporada amb un torneig de 12 hores. Aquest és la versió adaptada de l'anterior, que durava 24 hores. A causa de la pandèmia, s'ha hagut de reinventar. Se va començar ahir a les 7 de la tarda i ara pràcticament acabem d'acabar. La gent ara està esmorzant mentre se fa el recompte de punts. Durant les 14 partides dutes a terme, els participants han sigut... 37, pràcticament. Perquè amb les 24 hores normal haguessin sigut 48, però no podien fer massa. Tots ells amb moltes ganes de tornar a gaudir de l'esport. Molt contenta, i vam parar de 9:30 a 12, vam parar per al sopar, en tranquil·litat, sense presses. Els guanyadors han sigut els germans Luis i Ricardo Pérez, però tots els participants han rebut un premi. Els premis són pernils per tothom. Des del primer al tercer són uns pernils d'una mica categoria una mica més gran i els demés són tots pernils petits. Al lliurament de premis han assistit l'alcalde del municipi, Xavier Fonollosa, acompanyat dels regidors d'Hisenda, Economia i Organització, Lluís Amat, i el regidor de Seguretat Ciutadana, Mobilitat i Comunicació, Lluís Sagarra. A més, aquest torneig s'ha celebrat amb la remodelació de les antigues instal·lacions. Arran d'aquestes obres, el club ha aconseguit dues pistes més, a més de locals i millores en les seves instal·lacions internes.